servir els llums els hauràs de pagar. La terra és la nostra única llar, la nostra llar. Cuidem-la cada energia, no n'hem de malgastar. Energètics, siguem solidaris, l'estalvi d'energia sabem que és necessari. Energètics, mirem d'esforçar-nos, que el nostre medi ambient no podem contaminar. Energètics. La guerra dels adhesius. Uf, això és ple de gom a gom. Es veu que avui tothom li ha pagat per anar a comprar compulsivament. Diria que és el que passa en època de rebaixes, rei. Rebaixes? No sabia que ja havien arribat. Però, aturis! Oh! Oh, Ai. Manu, com estàs? Doncs, Mireu, és en dit de front. No sé pas per què la deu voler, una nevera tan gran, algú que viu sol. I jo no sé d'on deu haver tret els quartos per pagar aquest trasto, algú com en dit de front. Lladre! Lladre! Aturin aquell paio! Se m'acaba d'emportar la nevera sense pagar! Vine amb el pare, nevereta bufona. Encara n'he de treure un grapat de dinerons de tu. És increïble. En dit de front és totalment incorregible. Increïble? És indignant. Indignant que algú sigui capaç d'endur-se una cosa que no és seva simplement pel gust de tenir una nevera més gran. exacte, totalment indignant. Aquesta nevera consumeix una barbaritat d'energia que potser no se n'adona ningú. És una nevera de les antigues que consumeixen una pila d'electricitat i, a més, és enorme. Que us sabíeu que les noves neveres ecològiques que fabriquen mà oberta poden arribar a gastar un 50% menys que les convencionals? Oh, una botiga d'electrodomèstics. Per què no hi entrem a comprovar què hi compra la gent? Dona pensada, Pau. Així sabrem si als ciutadans els interessa realment comprar electrodomèstics que estalviïn energia. Ostres, no! No pot ser! Això és indignant! Manu, què faràs? Ah! Manu! Ei, vostè, es pot saber què fa clavant puntades de peu als electrodomèstics? D'això, doncs, jo, miri, és que... Perdoni el meu marit, el fan posar una mica nerviós als llocs plens de gent. I ens n'anem, oi, nois? Sí, adeu. Això, adeu. És desesperant. Ningú no es preocupa gens per estalviar energia. Manu, tu també has caigut víctima de les rebaixes, eh? Només mirava com la gent compra inconscientment. No me'n sé avenir. Jo vinc a comprar una nevera nova, l'altra se'n va espatllar la setmana passada. Suposo que en compraràs una ecològica. Les altres consumeixen una barbaritat. La veritat és que és molt difícil distingir les ecològiques de les que no ho són. Doncs ja n'hi ha, eh? Ara veuràs. Mira, aquesta és l'etiqueta energètica. L'etiqueta classifica els electrodomèstics en diferents categories, que van de l'A a la G, segons la capacitat que tenen de consumir menys energia. L'A és la que gasta menys d'energia. I suposo que la G és la que en gasta més. Aquesta és una G, quina porqueria. Sí, d'això, tenim una mica de pressa. Vine a dinar un dia d'aquests. I fixa't en quina nevera compres, que sigui ecològica. Manu, com estàs? Pili,
anem cap a casa, sisplau. I jo mateix vaig poder comprovar que la majoria de la gent és incapaç de distingir entre un electrodomèstic ecològic i un altre que no ho és. Això explica per què les meves neveres i rentadores es venen tan poc. Ningú no en coneix els avantatges. Esclar, la majoria de compradors no coneixen el funcionament dels teus productes i es deixen portar per les ofertes de les rebaixes. Per això he pensat que hauríem de crear un logotip que ajudi a identificar els productes ecològics i a recordar que, a la llarga, s'hi estalvia molta energia i també molts diners. Quina bona idea! Aquesta nit no m'he clocat l'ull mirant de trobar un disseny pel nostre logotip, però crec que al final he trobat una cosa interessant. Això no. Això tampoc. Juraria que l'havia guardat per aquí. Res, no trobo el paper amb el logotip. Què podria ser això d'aquí? Sí, jo, d'això. El matí acostuma a estar una mica dormit i amb les presses em dec haver confós. Un dit que apaga un interruptor. Això mateix, el dit que apaga l'interruptor ens recorda que si nosaltres volem, estalviar energia n'hi ha prou de moure un dit. Què n'opines? Doncs em sembla... simplement genial! Dit i no dit! Vine immediatament! Què em cridava, senyor dit brut? A tu què et sembla? Mira això! Senyores i senyors, aquesta és la imatge que s'afegirà a partir d'ara als electrodomèstics de baix consum energètic. El logotip dissenyat pel senyor Manu Manetes fins i tot ha rebut el suport de l'alcalde de Ditània, el senyor Dit i Fet, que l'ha lluït en un pin a la solapa aquest mateix matí. Veiem unes imatges de l'alcalde Dit i Fet en la seva tradicional visita anual al gremi de comerciants durant l'època de rebaixes. Ho trobes divertit, tros de còniam? Sí, m'ho vull dir. No, senyor. Que no te n'adones, dit i no dit. El mateix alcalde en persona dona suport a les iniciatives d'aquest mamarratxo. I què creus que passarà quan a tothom li pegui per aquests absurds electrodomèstics ecològics amb aquest adhesiu ridícul? Doncs no ho sé. Sap què passarà? Doncs que segurament els nostres electrodomèstics s'amuntegaran a qualsevol magatzem sense que ningú s'interessi. I nosaltres no volem que això passi, oi, dit i no dit? Per descomptat que no, senyor dit brut. Precisament he parlat avui per telèfon amb el senyor Joan Malbarata i m'ha dit que, per desgràcia, a la seva botiga s'han triplicat les vendes dels electrodomèstics amb el maleït adhesiu d'EcoExpress. Es veu que l'estratègia funciona. Clars, plou! Què? Que el maleït m'ha obert a triplicat les vendes en un sol dia? I m'ho dius tan tranquil? Això és l'hecatombe, l'Armagedon, la destrucció total. I què fas mentre tot s'enfonsa? No res, com sempre. Ah, dit i no dit, t'enviaré de dret a l'infern, per inútil! Esperi un moment. Abans que activi la trampa que m'obligarà a interrompre bruscament aquesta conversa, m'agradaria dir una cosa. Doncs buida el pap. De pressa, som-hi! Vostè ja sap que absurdes que poden arribar a ser les modes, senyor dit brut. De sobte, la gent li pega pels electrodomèstics amb aquest dit absurd enganxat. Ves al gra d'una vegada. Doncs que jo també m'he permès dissenyar uns quants logotips per als nostres productes, amb la intenció que el públic els pugui identificar a qualsevol lloc. Aviam aquests dissenys. No. Va, tot això és una autèntica porqueria, dit i no dit. De manera que, encara que em sap molt greu, t'haig de dir adéu de moment. Dit i no dit? Però com has pogut? No, senyor dit brut. Afortunadament, per mi, no sóc el senyor dit i no dit. Per cert, espero que no el molesti la meva visita inesperada. Què? Però vostè és...
En ben dit! Mal dit, senyor dit brut. Ja sap que sóc el germà bessó del meu germà bessó, el secretari ben dit. Tots dos som assessors perquè ens agrada donar un cop de mà, però diguem que no ho fem precisament de la mateixa manera. Diguem que dic les coses amb més mà esquerra que ell. M'ha arribat que vostè ha prescindit temporalment d'en dit i no dit i he pensat que potser els meus serveis li podrien ser útils. No sé d'on treu que em fa falta un assessor. A partir d'ara, el Ditades i jo prendrem les nostres pròpies decisions. Per tant, perdoni'm, però hauré de donar per acabada aquesta conversa ara mateix. Esperi un moment, senyor. Si activa aquesta trampa, no tan sols m'obligarà a suportar aquest incompetent de dit i no dit, que ja és prou trist, sinó que passarà una cosa autènticament dramàtica. Es quedarà sense sentir la gran idea que venia a proposar-li. Doncs vull dir el pap, de pressa, som-hi! Senyor dit brut, digui'm, què hi veu vostè aquí? Un dibuixet absurd amb dit i no dit, molt mal fet, per cert. I què més? Doncs empremtes de les potes del Ditades que ha trepitjat el paper. Perdona, Ditades, no era la meva intenció ofendre't. Fixi-s'hi, senyor dit brut, què és el que veiem aquí realment? Uns dits autèntics i bruts, senyor dit brut. Em segueix? Doncs no, que hauria d'entendre segons vostè. Uns dits bruts, uns dits bruts. Uns dits bruts com jo, dit brut. Simple i genial, és a dir, simplement genial. I tot és obra del Ditades. Oh, Ditades, sens dubte, ets el més brillant i intel·ligent de tota aquesta empresa. Amb la meva estratègia publicitària, els productes d'en dit brut seran els preferits dels consumidors en molt poc temps. I com se'n pensa sortir? Amb campanyes d'informació? Amb ofertes especials? No, senyor. És molt més fàcil que tot això. Simplement faré que els ciutadans no puguin apartar els ulls d'aquesta imatge. A veure, com em queda? Senyoreta Ditaki, està realment esplèndida. Oh, gràcies, senyor Bendit. La veritat és que és un plaer tornar a treballar en publicitat. No, jo em dic Maldit, senyoreta Ditaki. Sóc el germà bessó del secretari Bendit. Si vol fer-me aquí, sisplau, és un mer tràmit, esclar. I ara, senyoreta Ditaki, comencem la campanya. No accepti imitacions. Bé, el nostre logotip. Caso amb l'olla? Qui l'ha deixat entrar, aquest gos? Ho haurem de repetir. Que algú tregui aquest gossot d'aquí. M'ha semblat veure el coll de gos entre la roba de la màquina. Funcionament supersenzill i superguai. Ditades, on ets? Vine amb el papa. Hola, senyor dit brut. No s'ho creurà, però acaba de passar un absurd accident que... Ditades, poca pena, ets aquí. On t'havies ficat? El papa t'ha buscat tot el matí. I vostè vagi amb compte. Si passa res al Ditades, el serviré de berenar a les bèsties del soterrani. No m'ho puc creure. Estan totalment idiotitzats. Es miren la tele Ditaki com si fossin autèntics zombis. Pau! Que em sents? Sí, esclar, Anna. No cal que cridis tant. La veritat és que tens tota la raó. És totalment ridícul.
Mira, es veu que la botiga del veí és plena fins dalt. Mira, és en Dit de Front i porta una rentadora. Per què la deu voler, una rentadora? Ei, Anna Pau, com anem? Dit de Front, per què la vols tu, una rentadora, si no et canvies mai de roba? És que l'anuncia la Telma Ditaki i no m'hi he pogut resistir. Has vist com molen els electrodomèstics d'en Dit Brut? Ja veig que t'has deixat menjar el coco per la publicitat. Menjar el coco? No ho sé, tio. Jo només sé que en Dit Brut mola. Mira. Has tatuat el logo d'en Dit Brut? Sí, oi que queda de conya? Sí, tio, i tant, i tant. Ens fas una enveja... Lladre! Lladre! Agafin aquest paio, lladre! Lladre! Si em perdoneu, és que tinc una mica de pressa. Dit de Front! Ets un pispa! Ballant terrapleni! Aquest Dit de Front no té remei. Em sembla que no és l'únic. Ei, hola, mare, para't! Mare, no t'ho creuràs. Acabem de veure una pila de paios encantats davant d'un cartell de la Telma Ditaki com si haguessin perdut totalment el cap. Què em dius, ara? No accepti imitacions. Manu, què n'opines? Estic totalment indignat. Sembla mentida que la gent es deixi influir d'aquesta manera per la simple imatge d'una actriu famosa. Quanta banalitat! Sí, la gent prefereix comprar qualsevol cosa si se li ensenya d'una manera increïblement atractiva i seductora. En mà oberta hauria de contraatacar amb la seva pròpia campanya de publicitat. Exacte! Els productes de mà oberta podrien estar representats per una dona forta, independent, compromesa, respectada pels ciutadans, honrada, mare de família, atractiva i responsable. Llàstima que no coneguem ningú Sí, així. quina llàstima. L'única que se m'acut és la Telma, però ja representa en Dit Brut. Què vol dir que no coneixem ningú així? Per mi, la mare ho és. La mare seria la imatge ideal dels electrodomèstics ecològics. Que no us n'adoneu? Tens raó, Anna. Pili, t'agradaria ser la imatge corporativa d'EcoExpress S.A.? Estic segur que amb la teva ajuda podrem conscienciar els ciutadans sobre els avantatges de comprar electrodomèstics que estalviïn energia. Deixa-m'ho rumiar. Perdó, amb permís, que treballo. Amor meu, detesto fer-te això, però la feina és la feina. Però què és això? Quina diferència! Para, para! Missió completa, a cobrar. Em sembla que això serà més dur del que ens pensàvem. Però no ens rendirem. Aquest Dit Brut ara sabrà el que és una mare. La campanya tot just acaba de començar. Sí? Ah, hola, Lluïsa, com estàs? Sí, Oh, i tant que m'interessa. D'acord, t'accepto. Sí, gràcies a tu. Adéu. Nois, tinc bones notícies. Acabo de rebre una trucada que ens pot ser de gran ajuda. Senyores i senyors, benvinguts a Mà amb Lluïsa d'Otero. Avui tenim amb nosaltres dues cares conegudes de la televisió, dues dones independents, tenaces i treballadores, que són també la imatge de dues empreses completament diferents. Els presento Telma Ditaki i Pili Manetes. Telma, Pili, gràcies per haver vingut. Gràcies a tu per haver-nos convidat. És un plaer poder venir al teu programa, Lluïsa. Maldit! Vingui immediatament! Que em cridava, senyor Dit Brut? Es pot saber què hi fa aquesta actriu en aquest programa? Al costat de la Pili Mamamà? Al costat d'aquesta periodista? Ningú no me n'havia dit res. Senyor, li prometo que així que acabi el programa exigiré que... Calli!
que vull sentir el que diuen. Telma, que sabies que el cost d'aigua i electricitat sol representar una despesa energètica enorme? I, per tant, també de diners molt superior al preu de l'electrodomèstic? Doncs no, no en tenia ni idea. Sí, això és el que sol passar amb els electrodomèstics de dit brut, que són els que més consumeixen. I per això porten la lletra G en lloc de la A. Ah, sí, em vaig fixar que els seus electrodomèstics portaven la lletra G, però el senyor Maldit em va dir que era la G de guai. Temo que no. Els electrodomèstics es classifiquen de la A a la G. Els de tipus A són els que gasten menys energia i els de tipus G els que en consumeixen més de tots. Ja veig que més aviat és la G de Garrí. M'alegra saber que t'interessa la despesa d'energia, Telma. Sabies que entre el 80 i el 90% de l'energia que gasta una rentadora serveix per escalfar l'aigua? Això sí que ho sabia. Per això rento molt amb aigua freda. I a més, sempre poso la màquina només quan sé que tinc prou quantitat de roba per omplir-la. Trobo que no està gens bé engegar la rentadora i gastar un munt d'energia per rentar només una o dues peces. Doncs hi ha rentadores ecològiques que són capaces de detectar la quantitat de roba que s'hi fica i de gastar només l'energia necessària. Deixa, Pili, si em permeteu, ara parlarem de la festa de Robert d'Editot en què... Saps què et dic, Pili? Que m'has convençut. Em passo als electrodomèstics ecològics. Jo també vull estalviar energia. I vostès haurien de fer el mateix. Dit brut... Ja m'has vist prou! Ostres! Sí, home! Mira que espatllar-se just ara! Per què? Ni temes no t'ho diguis. Abaix, en dit brut! Visca EcoExpress i els electrodomèstics ecològics! Penso que aquest moment és històric, no troba? Sens dubte, senyor alcalde. Senyor, podria suplicar-li que el tingués pietat de... Prou de somicar com una nena. Em farà parar malalt. I tranquil·litzis, home, que jo no penso tirar per la trampa. Moltes gràcies, senyor dit brut. Ja ho farà el divendres. No! Estic completament a les fosques. Però qui hi ha allà? Maldit! Dit i no dit! Ja sé que no hi ha gaire espai, però seria tan amable d'apartar aquesta amenaça amb urpes? No hi ha cap necessitat de... Tio, jo no tinc cap amenaça amb urpes a la vora de vostè. No! Energètics, siguem solidaris. L'estalvi d'energia sabem que és necessari. Energètics, mirem d'esforçar-nos, que el nostre medi ambient no podem contaminar-lo.